Princesa Xerezad. Oh, estels la nit, revela confident la màgia i els secrets, sovint no tan llunyans. A les teves mans, la llum del teu destí, un diamant petit i un geni eixerit. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis, un geni prodigiós, un geni molt graciós, ens ha salvat a tots, aventurer sortós. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Un món meravellós, els somnis són reals, fem canvis al destí, d'història sense fi. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Somriure de lluna. Has sentit la tempesta aquesta nit? No he sentit res, he dormit com un soc. He sentit trons tota la nit, però la sorra és seca, com si no hagués caigut ni una gota. És estrany, oi? Això és que no era cap tempesta. Devien ser genis que es barallaven, Xerezad. Oh, mira! Les ones han dut un peix a la platja. Ostres! M'he equivocat. Si no és cap peix, és un home. No és mort, encara respira. I ja es recupera. Oh, qui sou? No has de témer res, que t'has fet mal. No, em sembla que no tinc res trencat. Doncs sembla que hagis naufragat. I el teu vaixell? No tinc cap vaixell, vaig néixer dins la mar. Dins la mar? Sí, encara que us sembli estrany, el meu regne és al fons del mar. Sóc el príncep somriure de lluna. I vius dins l'aigua sense ofegar-te, com un geni? No sóc pas un geni. Els habitants del meu regne vivim i caminem dins del mar, i també podem viure i caminar sobre la terra. És fantàstic, per això tens els dits units per una membrana com els ànecs. Hi ha habitants del regne del mar que són peixos, i altres com jo, que ens assemblem als humans. Doncs si no has naufragat, què t'ha passat? Aquesta nit hi ha hagut una gran batalla. Els meus amics i jo hem lluitat contra l'octopus, un pop enorme al servei del rei Salamandra. Socors! Això és el que els passa als que gosen plantar-me cara. Hi ha algun altre candidat? Auxili! Ajuda'm, somriure de lluna! I així és com he vingut a parar a aquesta platja. Bèstia cruel, per què us barallava? Qui és el rei Salamandra? Amic seu, segur que no. És un tirà temible i cruel. És ambiciós i vol regnar en tots els fons marins. I per això fa uns quants anys va destruir el meu regne. Destruïu tot, que no quedi ni una pedra del regne d'aquest maleït somriure de lluna. Endavant! Endavant! Ens va atacar sense pietat. La majoria dels habitants del meu regne van fugir. Hola! Molt bé!
només es van quedar al meu costat uns quants amics valents. Oh! Somriure de lluna, cap aquí, somriure de lluna! Corre, corre! Gambó, t'has pogut salvar de la massacre. No saps com n'estic de content de tornar-te a veure. I no sóc l'únic supervivent. Hem lluitat com autèntics lleons marins. Jo sol he estomacat 7 taurons i fins i tot hem fet un presoner. I quin presoner! Vine-ho a veure. Segueix-me! Què te'n sembla? Amics meus, sou vius. Somriure de lluna, hem perdut aquesta batalla, però no ho tenim tot perdut. Encara ens queda una oportunitat. Petxina, vés a buscar la presonera. Ara mateix, Bigotis. Somriure de lluna, et presento la princesa Gemma, l'estimada filla del rei Salamandra. Quan sàpiga que tenim la seva filla presonera, s'haurà de rendir per força. Per tots els musclos. És l'oportunitat de reconquerir el teu regne. Haurà d'acceptar el tracte. La seva única filla a canvi de la pau. Això no pot ser. No em rebaixaré a fer un xantatge així. El príncep Somriure de lluna no és un covard. Deixeu-la marxar. Ella no té la culpa de la perversitat del seu pare. Ara mateix. Somriure de lluna. Rumia. Allibereu-la. Com tu vulguis. No oblidaré mai el que has fet per mi, príncep. Mai. I així és com et vas enamorar de la princesa Gemma, oi que sí? És la princesa més bonica de totes les mars. Així que vaig poder, la vaig anar a veure al seu palau de la ciutat medusoide, davant el nas del seu pare, el rei Salamandra. És la tortuga, la seva minyona. He d'aconseguir entrar d'amagat darrere d'ella abans no es torni a tancar la porta. Ara és el moment. Som-hi. És l'única oportunitat que tinc. Un petit esforç més. Uf! M'ha anat ben just. Princesa, aquí teniu el menjar. Marisc acabat de pescar. Gràcies, estimada tortuga. Tinc una fam de llop de mar. Ja te'n pots anar. Bon profit, princesa Gemma. Princesa Gemma! Gemma! Oh, somriure de lluna! Com has entrat? Estàs segur que no t'ha vist ningú? No tinguis por, llum dels meus ulls. Sóc més àgil que un peix gat. He seguit la tortuga, la teva minyona. M'has trobat a faltar molt. Amor, t'has arriscat tant per venir-me a veure. Per tu donaria la vida, amor meu. Gemma, he decidit que demà aniré al castell a demanar la teva mà al teu pare. Tinc por, somriure de lluna. El meu pare té molt mal geni i ja saps que el seu conseller és el repugnant Octopus, aquell pop cruel i malvat. Parlaré amb el teu pare, estimada. M'haurà d'escoltar. Somriure de lluna, vigila! Escapa't, somriure de lluna, salva't! Obro la porta. T'he eixampat. Intenta atrapar-me! De pressa, el sistema d'obertura. Aquesta vegada no te m'escaparàs. No! Deixa'm anar, cefalòpode llefiscós! No! De pressa! En un tentacle! Et va anar ben just. I l'endemà vas anar a veure el rei? I tant que hi vaig anar. Ho havia promès a la Gemma.
Vaig dir als meus amics que s'amaguessin al voltant de la ciutat medusoide per si les coses no sortien bé. Per primera vegada, no vaig entrar com un lladre a la ciutat del rei Salamandra. Vaig entrar-hi per la porta gran. Aquí tenim en Somriure de Lluna. M'han dit que vens tot sovint últimament, oi que sí, Octopus? Doncs sí. Però aquesta és la primera vegada que demanes per veure'm oficialment. Oh, poderós Salamandra, he vingut per parlar de pau amb tu i com a prova de la meva bona voluntat accepta aquests modestos regals. Quan algú fa un regal és que espera aconseguir alguna cosa a canvi, oi? Digue'm per què has vingut. Oh, Salamandra, el que he vingut a demanar-te només m'ho pots concedir tu i ningú més, perquè està sota la teva autoritat. Continua. He vingut a demanar-te la mà de la teva filla, la princesa Gemma. Aquesta sí que és bona. Em demana la mà de l'única filla que tinc. La mà de la meva filla. Calleu! Tros de peix d'aigua dolça que potser has perdut el cap, que goses demanar-me una cosa així? Quina barra que tens! Pareix que ens estimem! Silenci! La princesa Gemma... No diguis el nom de la meva filla, qui penses que ets? Un esqual, i el teu pare, i la teva germana! Sou tots uns esquals, fills d'esquals! Agafeu-lo i trenqueu-li les espines! He vingut com a amic, però ets un malvat, Salamandra. Mateu-lo! Somriure de Lluna, la bassa! Escapa't per la bassa! No, deixeu-me'l! No. És meu! Somriure de Lluna, no! Somriure de Lluna! Et vas tornar a escapar. No ben bé. Octopus m'ha perseguit i he vingut a aquesta platja. Però molts amics meus han mort ofegats pels seus tentacles. I ara què penses fer? Res no em podrà fer renunciar a la princesa. Ens agradaria ajudar-te, però no ens podem moure pel fons del mar. Princesa Xerazad, jo puc transformar-me en dofí i servir-te de vehicle. No em costa gens. Mira. Uah, què et sembla? A l'aigua! En Til és un geni i no ha de témer el mar. Si estàs decidida a acompanyar-me, aquesta anella et protegirà contra els perills de l'aigua. Et podràs capbussar i passejar-te sota l'aigua sense cap perill. Oh! Somriure de Lluna, coneixes la llengua de tots els peixos? De segons quins peixos. Pots fer venir els dofins? Sis més dos fan... Penso que ens criden. Somriure de Lluna, i les petxines, també les pots cridar? No ploreu, princesa. Les històries d'amor sempre acaben bé, de veritat. Oh, poderosa Salamandra, l'indesitjable Somriure de Lluna se'ns ha tornat a escapar. Tros de cefalòpode sense closca, espavila't i porta'm el de seguida. Pare! I tu, pare de somicar, no m'agraden les històries d'amor.
Octopus, vine cap aquí i escolta'm bé. Pararem una trampa en somriure de lluna. Fes córrer pel fons marí que en Salamandra s'ha penedit del que ha fet i anuncia el casament de la seva filla amb en somriure de lluna. Fes-ho saber a tothom. Quan ho sàpiga, es posarà tan content que no podrà evitar venir a veure-la de seguida. I llavors ho aprofitarem per capturar-lo. Fes córrer la bona notícia. El rei Salamandra accepta que en somriure de lluna es casi amb la princesa. Això és l'únic que queda del meu regne. Si és en somriure de lluna! En somriure de lluna és viu! En somriure de lluna és viu! Visca! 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 Quina alegria tornar-vos a veure, amics meus. Us presento uns nous amics, la princesa Xerazad. Molt de gust. I el dofí del turbant és en Til, un geni molt espavilat. Hola, nois! I aquests són els meus amics. En Petxina. Hola. L'Arissó. Hola. En Musclo. En Gambot i en Bigotis, el més assenyat. Benvinguts al nostre regne! Moltes gràcies, nois! El rei ha canviat de parer. Què dius? Que el rei Salamandra ha canviat de parer? Visca! Quina bona notícia! En Salamandra es penedeix de tot, amics meus. Excepte que em casi amb la princesa Gemma. Visca! Ah, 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 ah. Somriure de lluna. No vull ser esgarriacries, però podria ser un parany per fer-te presoner. Què dius ara, princesa Xerazad? Té raó. Tu mateix has dit que el rei Salamandra és molt cruel. No vegeu mal per tot arreu, amics meus. En Salamandra la sap molt llarga. Sí, no t'envís. Però si és sincer, em podré casar amb la princesa Gemma. He d'anar a veure en Salamandra de seguida. Ja que no et podrem fer canviar d'opinió, t'acompanyarem. Però, com a precaució, ens esperarem a la ciutat medusoide. Doncs no perdem més temps. Som-hi! Benvingut, somriure de lluna. En Salamandra té mal geni, però té bon cor. Li sap greu haver-te tractat malament. L'amor que sents per la seva filla Gemma l'ha commogut. No sé si estàs content de veure'm, però no t'havia vist mai tan xerraire, Octopus. Oh. Oh, acosta't, somriure de lluna. No siguis tímid. Vine, acosta't, fill meu, que et vull abraçar. Vine. Ves amb compte, somriure de lluna! Us he ordenat que la tanquéssiu a la seva habitació. Endueu-vos-la! Us prohibeixo que la toqueu! Ara! Colla de covards! No has tingut mai paraula, Salamandra! M'has tornat a enganyar! Ara pagaràs el teu atreviment i la teva insolència! Permeteu-me que me n'ocupi personalment. Què és un riure de lluna? Ara ja no fas el fanfarró, eh? Sou tots uns covards! Deixeu-me sortir! Què és tot aquest enrenou? Són els amics de somriure de lluna, majestat. I no és capaç de desfer-te en tu solet, inútil acabat? Guàrdies, veniu amb mi i carreguem-nos aquesta colla d'esquals. Endavant! Netegem el fons del mar d'aquesta gangrena. Endavant! No en tenim ni per començar amb aquestes quatre sardines. Vine! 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 Arri! Més de pressa, Til. L'octopus és més ràpid que nosaltres. Ens atraparà. Compte el cap, Xerazad. A quin dels dos agafaràs? Si ets tan espavilat, octopus, per què no ens agafes a tots dos alhora? Ah! Has fallat! I ara anem alliberant somriure de lluna. Oh, no, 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 no! Més
Més de pressa, escòrpores! Més de pressa! Aquests fills d'esquals acabaran el meu plat! Arri! Arri! Més de pressa, colla de ganduls! Et canses, salamandra! Au, mou-te d'una vegada! No deu tenir pessigolles. Ningú no pot resistir. Les meves pessigolles! Em sembla que ja està. Estimada Gemma. Somriure de lluna. Visca! Hem aconseguit fer desenganxar la ciutat medusoide. No! És un malson! Em venjaré! És el meu regne! Oh! Estic perdut? Visca! Bon viatge! Bon viatge, Til! Bon viatge! Bon viatge! Adéu, peixots llefiscosos! Adéu, amics! Filla meva, no em deixis sol! Molt ben fet, Til! Gràcies, Xerazad! Balla aquesta nit que la sort ens somriu.